Una delegació de 22 edils ebrencs entre alcaldes i regidors van ser presents dissabte al Paranimf de la Universitat de Barcelona en suport al referèndum d'independència que el govern vol convocar pel proper 1 d'octubre. L'acte del món local pel referèndum, organitzat per l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Independència, va plegar uns 500 ajuntaments catalans, aquells governats pel Partit Demòcrata, Esquerra Republicana i la CUP. Jo crec que dic, ho emmarquem dins d'un àmbit doncs, de plena normalitat democràtica, on els alcaldes el que hem de fer és doncs, facilitar els alcaldes que creiem en la democràcia, que per sort som tots o la gran majoria, volem que no posar impediments a que els nostres veïns i veïnes doncs, diguin la seva. Malgrat l'absència de l'alcalde de Tortosa per motius d'agenda, el divendres Ferran Bel va deixar clara la implicació de la capital del Baix Ebre. Però el compromís de l'Ajuntament de Tortosa l'1 d'octubre és total i absolut. Segurament este també serà el motiu pel qual haurem de fer algun ple abans del 18 de setembre. A l'espera de conèixer els detalls legals de l'organització del referèndum, els ajuntaments sobiranistes es comprometen a col·laborar amb el govern i a cedir locals municipals. De moment, els alcaldes d'Esquerra fins i tot han signat el document. Els ajuntaments farem allò que el govern digui que hem de fer i, per tant, com a mínim, garantirem que tots els ciutadans puguen anar a votar en aquells col·legis que normalment van a votar. Si unes eleccions són un exercici democràtic, un referèndum també és un exercici democràtic. Per tant, les condicions han de ser les mateixes i l'1 d'octubre ha de ser el més semblant possible a qualsevol altre procés electoral. Als municipis on els ajuntaments no hi col·laborin, el govern disposarà dels seus propis equipaments per disposar les urnes.